La secció quarta de l'Audiència de Tarragona, la que ha de jutjar el cas Inipro, acumulava a l'acabar el 2021 fins a 361 casos pendents de resoldre, amb 2 anys de llista d'espera per l'assenyalament de judicis orals. És per això que el cas que investiga, entre d'altres, l'exalcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, per presumpte finançament irregular del PSC a través de l'Institut Municipal de Serveis Socials, no es celebrarà fins l'any 2024. Així ha confirmat aquest dijous el president de l'Audiència Tarragonina, Joan Perarnau, les paraules de la fiscal en cap, Maria José Osuna, a l'entrevista del Notícies 12 del passat divendres. Estem assenyalant a 2 anys. Per tant, si estem a l'any 22, ens posem amb la millor de les casos final del 23 i el normal que sigui 24. És, a més, un procediment on encara s'està fent admissió de proves, de manera que s'ha acabat aquesta fase i ara entra en llista d'espera. Un allargament dels processos que està portant als magistrats de l'Audiència a aplicar l'atenuant de dilació indeguda sistemàticament a les condemnes que executen en els darrers mesos. Aquest atenuant s'aplica en els casos en què el procés s'allarga per causes com l'alentiment de la justícia i podria significar una reducció important de pena en cas de condemna en el cas Inipro. Un Perarnau que ha donat per feta gairebé aquesta qüestió. En el cas de que hi hagi condemna, que això evidentment és el que s'haurà de resoldre i d'enjuiciar, en el cas de que hi hagués condemna, les dilacions, l'atenuant per dilacions indegudes i per tant la reducció de la pena que es pogués posar va de calaix. És que l'estem aplicant ja pràcticament sistemàticament amb l'índex d'espera que tenim, és que entra dintre de l'aplicació de l'atenuant. Una situació, la d'una possible reducció de pena en cas de condemna, que també han confirmat Atac 12 des de la defensa de l'exalcalde tarragoní. També valoren de manera negativa el nou allargament del procés, ja que, diuen, comporta no poder demostrar la innocència del seu representat després dels 10 anys que acumula la instrucció del cas.